Amb la xarxa Més ja pots veure Canal 21 a tots els dispositius, quan vulgues i com vulgues. Som el teu Canal 21. Meritxell Roger ha valorat l'abstenció del seu partit al plenari respecte al punt del préstec de 4 milions d'euros per finalitzar la compra de la clínica Terres de l'Ebre. El seu vot, diu Roger, es deu a les mentides que l'equip de govern ha fet sobre la gestió que ella i el seu equip ha dut a terme els últims anys. Nosaltres ahir el que vam dir va ser rectifique el que ha dit i nosaltres convoque avui mateix, per avui divendres, un ple extraordinari i nosaltres estarem, ho aprovarem, perquè de fet, si ells no haguessin fet, si ell no hagués fet cap declaració mentint absolutament sobre la nostra gestió i sobre el que anàvem a portar al ple, el vot ahir hagués estat favorable. El que no podem pretendre és que estiguen tirant porqueria, que estiguen embrutant la nostra gestió, que estiguen dient mentires sobre el que es porta a aprovació i després esperen que sense passar res nosaltres estéssim al seu costat salvant una votació. La portaveu a Més ha valorat la incorporació d'un nou càrrec de confiança. En aquest cas es tracta de Damià Grau, alcalde de l'MD de Campredó, qui serà el nou coordinador de gestió de fons de transició ecològica, transformació digital, social i territorial. Estaria molt bé que el govern, i especialment l'alcalde actual de Tortosa, ens donés una explicació sobre quina és la titulació, la formació, l'experiència, el bagatge professional, la carrera professional que té el senyor Grau, per tal de poder ser coordinador de gestió de fons de transició ecològica, transformació digital, social i territorial. Especialment voldríem saber quina és la formació i on ha estat treballant per tal de poder ocupar aquest càrrec adscrit al Departament d'Urbanisme.